córrer per Barcelona t'ofereix moltes possibilitats als que ens dediquem a aquest esport apassionant, perquè Barcelona té diferents desnivells i després també els que necessitem una miqueta de desnivell, doncs tenim dos grans zones de muntanya, com són el Tibidabo i la zona de Montjuïc, que és aquesta on ens trobem i on de tant en quant, quan necessito fer una mica de desnivell, doncs venim cap aquí. Montjuïc té més racons i racons del que la gent es pot imaginar. Tens una mica de tota aquesta zona amb vegetació, amb cactus, amb plantes fins i tot tropicals. Després ja, si ets més valent i t'atreveixes més amb pujadetes, la zona del Castell de Montjuïc et dona la possibilitat d'entrenar el que en diem les pujades, doncs, per agafar una mica més de fons i, vaja, sobretot per entrenar el que seria les curses de muntanya. Home, la veritat és que et sents fins i tot com si fossis algú més que un esportista normal. En alguns moments et penses que ets un esportista olímpic. Un dels motius de córrer, i més per la zona de Montjuïc, és que et pots trobar indrets com aquest, la Font del Gat, que jo havia sentit a parlar d'ella, sobretot per la mítica cançó, però no havia trobat mai aquesta font, i un dia corrent, doncs, vaig veure alguna indicació que guiava cap aquí i bé, vaig trobar la mítica Font del Gat. És un lloc emblemàtic de Barcelona i si no hagués corregut potser no l'hagués trobat mai. Segurament un dels motius perquè vinc a córrer aquí també és aquestes fantàstiques vistes que veiem. Al fons el Tibidabo, els tres turons de Barcelona es veuen perfectament, es veu la Creueta, es veu el Guinardó, es veu també el Carmel, es veu aquí, vaja, és que pots arribar a veure la catedral, pots veure la Sagrada Família, la placa del Fòrum, és a dir, és com tenir la ciutat als teus peus.